aquest cop no es tracta només de que hi hagi un acord per conformar un govern de les forces independentistes. Això ja ho hem tingut aquests darrers 3 anys i no s'ha avançat gaire. Ens cal un govern que es construeixi sobre la base de la confiança i del projecte comú. Som conscients que les estratègies de les 3 candidatures són diferents quant al moment i mètode per culminar el procés d'independència, però es comparteix l'objectiu i, per tant, cal ser capaços de trobar els consensos necessaris en el camí i les accions concretes que permetin avançar. Un d'aquests consensos entre les 3 candidatures, entre les 3 forces independentistes parlamentàries, és el referèndum d'autodeterminació acordat i la llei d'amnistia. Però ambdues coses depenen de la voluntat de l'Estat. Interpel·len a l'Estat perquè les concedeixi. I sabem que això no passarà. Hem de mirar la realitat de cara, com ho vam fer l'1 d'octubre, i començar-nos a preparar per a un nou exercici real d'autodeterminació, que implicarà una confrontació no violenta des de la desobediència institucional i civil, i que ha d'acabar, ha de culminar amb una proclamació d'independència que aquest cop sí ens porti a la República Catalana. No desaprofiteu l'oportunitat. Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Catalunya, CUP Guanyem. Els vots de la gent us han tornat a donar una oportunitat per liderar el camí a la llibertat. Si ho feu, la gent, com sempre, no fallarà. I aquest cop ho farem millor i guanyarem la independència. Visca Catalunya lliure!